El dimoni va suplicar a Jesús que el deixés sortir i entrar uns xais que pasturaven a prop de la casa. Ell li ho va permetre. Aleshores, en sortir d'aquella persona, va entrar als xais i, des de dalt de la muntanya, el ramat sencer es va llançar pel precipici. Hola, Carles. Volies parlar, oi? Mossèn, existeix el diable? Sí, el diable existeix. Com posseeix el diable les persones? És un misteri. És un misteri molt gran. Hi ha gent amb comportaments molt estranys que practiquen espiritualitats fosques, que es pregunten coses del més enllà, que entren en ritualitzacions estranyes. Són moltes coses que es barregen. Gent que practica esoterismes estranys i que sovint piquen a portes molt rares. És exorcista, oi? Sí, sóc l'últim exorcista que queda. A veure, la gent, quan sent la paraula exorcista, de seguida pensa en la pel·lícula. Em molesta la imatge que s'ha generat. Jo sóc com un psicòleg, que em passo hores i hores i dies parlant amb gent que té angoixes molt rares i pors estranyes. Jo treballo paral·lelament amb psicòlegs i amb psiquiatres, com tu. En casos extrems, quan una persona s'allibera només gràcies a la pregària, molts metges es sorprenen. Miri, com a psiquiatre jo no sé què més fer. Com estàs? Estic bé, papa, però cada matí em llevo molt cansada. Ets sonàmbula. Per la nit parles i camines. No recordes res de res? No. Tens res que et preocupi i no et deixi dormir? Són moltes coses. El dol per la mare. La trobo molt a faltar. Recordes alguna cosa de l'última nit de la mare? No. Quan em vaig aixecar, ella ja havia saltat per la finestra. D'acord. Relaxa't. Et faré una hipnosi com altres vegades. No tinguis por i intenta estar desperta, d'acord? D'acord. Ara, tanca els ulls. Imagina que ets al replà d'una escala. Una escala estreta, que baixa cap avall, cap a la foscor. Fas un pas i baixes un escaló i notes com la foscor t'envolta. Un altre escaló i un altre, i cada vegada tot és més fosc. Ara baixes un altre escaló i estàs en la foscor més absoluta. Estires la teva mà i palpant trobes el pany d'una porta. A l'obrir-la hi ha una llum brillant i a dins hi ha un prat verd. Xapa la puta boca, cabró! Sóc aquí per ajudar-te, Martina. Jo no sóc la Martina! D'acord, doncs ens presentarem. Em dic Carles Gambín i sóc psiquiatre. I jo sóc el diable! On és la Martina? Aquí, amb nosaltres! Mostra'm la Martina. Prou, Martina. Tanca la porta. Puja a l'escala, ja pots tornar. Papa? Recorda res del que ha passat? No.
Com a psiquiatre, em sembla un trastorn de doble personalitat enllaçat en sonambulisme. No havia vist mai aquesta malaltia. Pot venir d'un trauma recent o d'un sentiment de culpa. Ella es creu que el seu cos és envaït per una intel·ligència externa i després no recorda res. Però si existeix el dimoni, com es distingeix una malaltia mental d'una possessió demoníaca? Ella pren drogues? No, esclar que no. Hi ha una sèrie de característiques que poden indicar una possessió demoníaca, però sovint no són prou evidents. A més, s'escapen de les evidències científiques. Mossèn, ella de dia no es pot ni aixecar, no menja. Està molt deprimida. Per la nit no dorm i fa coses molt estranyes, salta, crida. No sé on treu tanta energia. A vegades em passen bestieses pel cap, com que ella podria haver tingut alguna cosa a veure amb la mort de la seva mare aquella nit. El diable ens vol apartar de l'amor de Déu. Vol que nosaltres fem directament el mal. La manera de pertorbar i de molestar el diable és molt rara i estranya. És excepcionalíssima. No hi crec en aquestes coses, però si per autosuggestió ella es creu posseïda i amb la fe la podem curar, ho hem de provar. No et preocupis, aquesta nit vindré a casa teva. Gràcies. Bona nit, Carles. Bona nit. M'agradaria ajudar-lo en tot el que pugui, amb el ritual. Molt bé. Té. D'acord. Hola, Martina. He portat el mossèn que vingui a resar una estona amb nosaltres. Potser ens pot ajudar. Què et sembla? Em fa una mica de por tot això. Anirà bé, ja ho veuràs. Hola, Martina, com estàs? Bé. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així en la terra com en el cel. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres autors. En nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Amén. Pareu! Sant Miquel, Sant Gabriel, Sant Rafael, pregueu per ella. Fill de puta! Santa Maria, Mare de Déu, prega per ella. Folla'm, cabró! Folla'm! És que només et folles a les del parvulari, Sant Pere i Sant Pau, pregueu per ella. Escolta la nostra súplica, perquè la compassió de la teva misericòrdia alliberi aquesta servidora teva, que està atrapada per les cadenes demoníaques. Carles, sisplau. Senyor i Déu nostre, a qui pertany compadir-se sempre i perdonar. Mira la creu del Senyor i fuig, esperit maligne. Senyor, escolta la meva pregària. Que el Senyor sigui amb tu. Pesten, t'ordeno, ésser maligne, pesten d'aquesta criatura. En el nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. És Déu qui t'ho mana, és Jesucrist qui t'ho mana. Resem, el diable està molt dèbil ja. Espera. Sisplau, deixa'm sol. Martina, estàs bé? Sí. Estic bé. I el mossèn? I la gent, en veure el xais llançar-se pel precipici, li van dir a Jesús que se n'anés perquè li tenien molta por.